Llegiré un fragment de Calidoscopi informal, un llibre magnífic d'Albert Gener, que ja té 3 anys. Cada divendres, si no era un dia assenyalat, en Casimir Miret, en Lluc Roviralta i en Joan Balduí Rius sopaven junts a Can Godiol, on ja els coneixien i els guardaven la taula. En Casimir Miret era un llibreter de vell, especialitzat en el segle XVIII. Era un llibreter vocacional. Tenia una bona clientela i treballava molt per encàrrec. Quan un dels seus clients li encarregava un llibre rar, no parava fins que no l'havia aconseguit i regirava, si calia, cel i terra. En feia una qüestió d'amor propi, però explicava que d'ençà que es dedicava a aquella feina no havia llegit ni un llibre, ni un de sol. Deia que no tenia temps. La feina de buscar llibres que es posessin a la venda, anar-los al darrere, adquirir-los, saber qui podien interessar, tenir sempre els llibres disponibles en bon ordre, que es poguessin trobar fàcilment, era molt absorbent i no deixava temps per a la lectura. Ho deia clarament, el llibreter és un llibreter i el lector és el lector, i val més no barrejar les coses. En Lluc Roviralta tenia la passió dels diners. Com deia el Fabra, no somiava sinó abassegar or. I no comprenia la crítica que molta gent feia de la passió pels diners. Així com hi ha col·leccionistes que viuen per la seva col·lecció, de pintura, de llibres, d'objectes d'art, del que sigui, n'hi ha que tenen un delit semblant pels diners. El seu somni era estalviar i arribar a posseir una fortuna de 1.000 milions de pessetes, i a causa d'això abominava el canvi de moneda. No era igual arribar a tenir 1.000 milions de pessetes que 6.024.011 euros. No era veritat que en Lluc Roviralta dugués una vida sòrdida i miserable per no gastar. Vivia amb senzillesa i austeritat, sense despeses supèrflues, i feia tota mena de feines, honrades, per anar augmentant la seva fortuna. En canvi, en Joan Balduí Rius treballava just per a poder viure i duia així, també, una vida senzilla i austera. Doncs jo us llegiré La memòria dels morts de la Teresa Pàmies. No vau esmorzar, ve-t'ho aquí. Vau anar a collir faves a l'hort de l'oncle sota el sol de juny, un sol inclement. Amb l'estómac buit us encaminareu a la voltra i un cop a frec d'aigua clara us rentareu els peus. Us va rodar el cap o potser tinguereu un cobriment de cor. Totes les peces encaixen en la versió prefabricada. Sí, teniu raó, havíem quedat que no en parlaríem. D'acord, però digueu-me, per què no havíeu fet un mos abans de baixar el sol? També em van enganyar en parlar-me de la vostra indumentària. Ara ja sé com anàveu vestida aquell 5 de juny de 1941. Ara la veig, ara la toco, aquella faldilla i aquell davantal encara xops d'aigua de juny. Duíeu un mocador al cap que rellisca i queda nuat al coll. D'acord, no en parlem més, però deixeu-me recordar el vostre mocador de cap. El vau comprar al faixero, aquell que duia un mico lligat al voltant de la seva camioneta un dissabte de mercat. Era un mocador de pagesa mudada. Només el traieu de la caleixera els dies festius o per anar a votar, l'any que la República atorga aquest dret a les dones. El mocador us esqueia. Fragment de l'aventura, de Josep Palau i Fabra. Pels vespres blaus i verds aniré pels conreus, esgarrinxat pels blats i petjant l'herba fresca. Sentiré palpitar la terra sota els peus com si una dona nua s'oferís amb mà destra. Sense parlar, ni pensar, ni enyorar-me de res, l'ample vent m'ompliria els narius i l'entranya. I aniré lluny, molt lluny, allí on és desfés, tot sol, amb mi mateix, com amb una companya. Pels vespres blaus de verd aniré al groc de l'aire amb les cames ferides per espases de blat. Sentiré sota els peus aquell ventre apagat que les bèsties oloren amb un desig minaire. I emmudit, el cap nu, irremeiablement, em donaré amb furor el gran desig de l'aire i em deixaré abraçar com una lleu sement que fecunda una flor altiva o solitària. Albert Camí, La pesta. Sabia en què pensava la seva mare en aquell moment i com l'estimava, però també sabia que estimar algú no és gran cosa, o almenys que mai un amor no és prou fort per a trobar la seva pròpia expressió. Així, ell i la seva mare s'estimarien sempre en silenci
i ella moriria al seu torn, o ell, sense que, durant tota la vida, poguessin anar més lluny en la confessió de la seva tendresa. De la mateixa manera, ell havia viscut al costat de Tarrú i aquest havia mort, aquell vespre, sense que l'amistat que els unia hagués tingut temps de ser realment viscuda. Tarrú havia perdut la partida, com solia dir. Però ell, Rie, què havia guanyat? Només havia guanyat haver conegut la pesta i recordar-se'n, haver conegut l'amistat i recordar-se'n, conèixer la tendresa i haver de recordar-se'n un dia. Tot el que l'home podia guanyar en el joc de la pesta i de la vida era la coneixença i la memòria. Potser era això el que Tarrón deia guanyar la partida. Benvolguts companys de l'Institut. En aquesta diada de Sant Jordi he pensat que un poema que us podia agradar és aquest de Marià Villengómez, que es titula Terra Natal. Arrelar com un arbre dins la terra, no ser núvol, endut d'un poc de vent. Sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. Mirar com cau quotidià el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment. Damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el pi, l'aire i l'ocell. El blanc record de la infantesa i sura. I ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba de molt antic als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mar i el vent. Quin dia clar! Quin dia clar que el cor s'esvera, ha dit l'abril en missa primera, i el sol és dolç i l'arbre riu. Tu et fas la roba per l'estiu, color verd poma és el setí, més la broseta blau marí. Quin dia clar i és suau el vent, fa bona mina tot jovent, i cada noia com a des per primavera té promès. Si no en tenia, no és de fes. Ara comença la cançó i la tenora afina el to. Tu et fas la roba per l'estiu, color taronja, un cosset viu. Joan Salvat, Papa Said. Si algú estima una flor de la qual només existeix un sol exemplar entre tots els milions i milions d'estels, això li basta per fer-lo feliç quan els mira i pensa: la meva flor és per allà dalt. Però si el xai es menja la flor, per a ell és com si, d'un cop, tots els estels s'apaguessin. I això no n'és d'important. No va poder dir res més, esclatant-se en glots. Era fosca nit. Jo havia deixat les eines. M'enreia del martell, del cargol, de la set i de la mort. En un estel, en un planeta, el meu, la Terra, hi havia un petit príncep que calia consolar. El vaig prendre en braços, el vaig bressolar. Li vaig dir: la flor que estimes no està pas en perill. Li dibuixaré un morrió, el teu xai. Dibuixaré una cuirassa per la teva flor. Jo. No sabia pas massa el que havia de dir. Em sentia poca traça. No sabia com guanyar-me'l, on trobar-lo, o trobar. Que n'és de misteriós el país de les llàgrimes. Antoine de Saint-Exupéry, El petit príncep. Proemi de l'Odissea. Andra moyenne pemusa, polytropon, hos mala pola planse, e peitroies hierotolie throne perse. Polon tanthropon huiden, quaste acainon ecno. Pola do en ponto in pacen algeajon catacimon, arnimenos gente psigen, Caimoston et Aidon. El cas és que tant les llagostes com els llamàntols són bàsicament grans insectes marins. Com la majoria d'artròpodes, daten del període juràssic. Biològicament tan anteriors als mamífers que és ben bé com si fossin d'un altre planeta. I especialment en el seu estat natural, d'un marró verdós, quan van dren les pinces gruixudes com si fossin armes i fan anar les antenes com fuets,
no són gaire bonics de veure. I és veritat que són els escombriats del mar i mengen tota mena de coses mortes, tot que de tant en tant també mengen moluscos vius, certes menes de peixos ferits i algun cop es devoren entre ells. Però tenen bon gust, o almenys això creiem avui dia. Fins a algun moment del segle XIX, els llamàntols eren un aliment directament vulgar, que només menjaven els pobres i els reclusos. Tot i la duresa de les condicions penals de l'època, en algunes colònies nord-americanes hi havia lleis que prohibien donar llamàntols als presos més d'un cop per setmana, perquè s'entenia que era una pràctica cruel i extraordinària, com si els fessin menjar rates. Divisa. Poema de Maria Mercè Marçal, en traducció d'Itxaro Borda, poeta de Lapurdi. Pulsitza. Menturari hiru dohain zor dizkiot. Emazte, sortu izana, klase sozial apalekua eta herrialde zapaldukua. Eta hiru bider errebelde izateko urdin uerra. Hola. Aprofitant la vinentesa que aquest 2020 celebrem l'any Josep Carner, us llegiré dos poemes del llibre Absència, del 1957. El primer, Si cal que encara et vegi, i el segon, En el davallant. Si cal que encara et vegi. Si cal que encara et vegi, lloc meu i fer primera, que sigui un dia de tardor i escenya d'estels, i el llaurador, fet ombra, hagi deixat enrere la plana ben escrita de versos paral·lels. I en la bombol del vespre, que alguna veu molt pura desgrani la tonada que el meu bressol oí, abans que sense termes i sense afegidura, no negui'm les parpelles la nit d'on vaig així. En el davallant. Vindreu encara, alades, o imatges, o tonades, vora d'un cor transit? Veureu mai més les fades pel caminal guarnit de fulles trepitjades? Passada mà verema, la boira veig muntar. Tant és, fins l'hora extrema que el món s'esvairà, val més cantar que tema, i tema que oblidar. Espero que us hagin agradat. Bon Sant Jordi a tots. Miquel Martí i Pol, crònica de demà. Atrenc de fosca. No sempre és cert que allí on acaba el mar comença el vent. Que allí on acaba el vent comença el bosc. Que allí on acaba el bosc hi ha un pou profund on cap veu no hi ressona. Vinguts d'enlloc, hi ha mots que solquen l'aire i esdevenen perennes, xifres i enigmes que no dissol cap pluja. I l'espasir de foc, dels dies alts, l'angoixa i la tendresa. Dispersa i vehement, la vida és la bagot que brunz un sol instant i es perdrà dins la tarda. No el riu, solemne i dòcil, que lliurarà les aigües a una mar que el faci perdurable. I així és com vaig saber què era una muixaranga, com la feien i què representava. El primer assaig el vaig veure sense la música i tot i així, quan els meus nous amics van començar a amuntegar-se i a trepar els uns sobre els altres entrellaçant mans i cossos, se'm va fer un nuc a la gola i no sé per què em vingueren unes ganes immenses de plorar. Ja veus. L'última figura la van fer amb la música. I llavors no sé què em va passar i sí que va ser com si el so de la dolçaina em trencara per dins i ja no vaig poder contindre les llàgrimes que m'intervolien la visió del meu amic, fort i lleuger, trepant cossos amunt. Quan va baixar d'aquell castell humà, el Carles s'apropà a mi, vermell i entresuat, i en veure'n intentant dissimular les llàgrimes, em va fer un bes fort a la galta i va dir, aquesta és la meua xica. Li vaig allargar una botelleta d'aigua que duia a la mà i ell se la va tirar per damunt. Va sacsejar el cap i ho va mullar tot. Amb els cabells així, pareixia un poll escaldat. I la imatge em va fer esclatar a riure. Ventals de paper, liris picó. No em toquis els collons, Roca. Sempre estàs emprenyant tothom amb les teves imbecilitats. Podries prendre't un descans i deixar de fer el pallasso. En Roca el mira i decideix encarar-se-li. Potser també ell està fart i necessita una mica de brega per esbravar-se. Què passa? Que no podem riure ara, camarada? Tothom calla i observa. Potser tenen ganes que s'estomaquin. Fa temps que aquest parell no es poden veure.
Tu no ets digne d'anomenar-me camarada, Roca. En quants fronts has combatut? Quant temps fa que ets al partit? Quines accions t'autoritzen a pensar que em pots tractar de tu a tu? Quan tinguis el cul pelat de defensar el comunisme, en parlem, mitja merda. Mentrestant no gosis adreçar-te a mi d'igual a igual. Fa una pausa i el mira directament, el rostre dur, petri. O vols que ho discutim, això? Alguna cosa als ulls d'en Roca anuncia la retirada. Potser decideix que té més son que ganes de baralla. Em sembla que n'estàs fent un gramassa. M'importa una merda el que a tu et sembla. Que estiguem en guerra no ens dona dret a ser indignes. Un soldat de la República ha de ser exemplar, no comportar-se com un bàrbar. L'amic de Praga, Joan Manuel Soldevilla. Bon dia i feliç Sant Jordi. Aquest poema és dedicat a la meva àvia, que va morir la setmana passada. T'estimo, iaia. El poema és de Miquel Martí i Pol. Parlem de tu. Parlem de tu, però no pas amb pena. Senzillament parlem de tu, de com ens vas deixar, del sofriment lentíssim que va anar marfonent-te, de les teves coses parlem, i també dels teus gustos, del que estimaves i el que no estimaves, del que feies i deies i senties. De tu parlem, però no pas amb pena. I a poc esdevindràs tan nostra que no caldrà ni que parlem de tu per recordar-te. A poc seràs un gest, un mot, un gust, una mirada, que flueix sense dir-lo ni pensar-lo. Autor Miquel Martí Pol.